Per acabar aquesta unitat, cal constatar que la literatura catalana compta amb una tradició sòlida, brillant i dilatada en el temps. El camí fins a arribar a la situació que us hem presentat en els vídeos anteriors, de normalitat, prestigi i internacionalització de la literatura, no ha estat gens fàcil ni planer. Com passa sempre, la literatura ha patit les vicissituds i els entrebancs derivats de l'acció política i de la història viscuda per la societat. Si ens remuntem als orígens d'aquesta literatura, podem dibuixar un recorregut en clau historicista que passa per diferents etapes i punts d'inflexió, però que ha sabut conservar sempre la continuïtat. Parlarem així d'una etapa de gran esplendor durant els segles XIV i XV, que tot seguit comentarem, seguida d'una altra de subsistència entre els segles XVI i XVIII, coneguda com l'edat moderna, i marcada pel funest decret de nova planta. Alguns dels autors més rellevants són Pere Serafí, Joan Timoneda o el baró de Maldà. Amb el naixement de les nacions experimentem un ressorgiment envers la modernitat, en els segles XIX i principis del XX, amb moviments com la Renaixença, el modernisme i el noucentisme. La Guerra Civil Espanyola i la posterior postguerra franquista representen un gran sotrac i una etapa de silenci i resistència. Parlem de la literatura de postguerra. El 1975 és la data de la represa cultural, política i literària, a partir de la qual s'obri una nova etapa envers la normalitat. Una normalitat que arriba als nostres dies. Actualment, i durant els darrers 25 anys, vivim un moment de consolidació i de projecció. Per acabar, volem presentar una selecció molt esquemàtica d'alguns autors imprescindibles del segle d'or. Tot i que Ramon Llull és anterior a aquest període, destaca per ser un referent clau en la tradició medieval europea. Escriptor políglota i creador de la prosa literària catalana, fou el primer pensador que va elaborar tractats de filosofia i de temes científics en una llengua romànica. Ausiàs March és, sens dubte, el poeta més important de la literatura catalana medieval, escriptor culte que a través de la poesia amorosa arriba al pensament filosòfic i religiós. Joanot Martorell és l'autor de la novel·la més important de la literatura catalana, Tirant-lo blanc, en la qual narra, amb dosis d'humor, enginy i sobretot amb gran realisme, a diferència dels llibres de cavalleries, la història del cavaller tirant. Per últim, esmentarem a Joan Roís de Corella, autor molt prolífic que destaca per obres com les proses mitològiques i religioses o la tragèdia de Caldesa. I ens hem deixat sense citar tot un seguit d'obres i autors de referència com la poesia dels trobadors, les 4 grans cròniques, els sermons del dominic valencià Sant Vicent Ferrer, la Vita Christi de Sor Isabel de Villena o l'Espill de Jaume Roig. Fins ací la unitat dedicada a la literatura. Moltes gràcies per l'atenció.